La neteja de la ferida és un procediment de gran importància i que a vegades s'obvia o es realitza mecànicament o de forma errònia. Realitzar una neteja adient humidifica la lesió afavorint la cicatrització, retira les restes adherides, l'exudat i disminueix les probabilitats d'infecció. Per realitzar una tècnica correcta de la neteja de la ferida, s'han de seguir les següents passes. Netejar les lesions inicialment i en cada cura. Utilitzar com a norma general sèrum fisiològic. Utilitzar la mínima força mecànica per a la neteja de la úlcera, així com pel secat posterior. Utilitzar una pressió de rentat efectiva per facilitar l'arrossegament dels detritus, bacteris i restes de cures anteriors, però sense capacitat de produir traumatismes al teixit sa. Per finalitzar, no netejar la ferida amb antisèptics locals, com povidona iodada, aigua oxigenada, àcid acètic, solució d'hipoclorit, o netejadors cutànics, ja que són tots productes químics irritants pel nou teixit.